La finestra és l'element energèticament més vulnerable de les façanes dels edificis i, per tant, un element en què podem aportar una gran millora en l'eficiència energètica dels edificis existents. En aquest capítol parlarem sobre les millores que podem fer a les finestres per millorar el seu comportament energètic. La finestra és el punt més complex de la façana per la gran diversitat de prestacions que ens ha d'aportar. Ha de permetre l'entrada de llum, la visibilitat cap a l'exterior i la ventilació, però al mateix temps ens interessa que no deixi passar massa radiació solar, que garanteixi un cert nivell d'estancaïtat i que ens aïlli de l'exterior. Les millores que podem fer en una finestra de cara a l'estalvi energètic les podem agrupar en 3 apartats: control de les infiltracions d'aire, reducció del coeficient de transmissió tèrmica i control dels guanys per radiació solar. En primer lloc, mirem quines opcions tenim per controlar la infiltració d'aire, que serà una de les accions clau per estalviar energia durant els mesos que fem servir sistemes actius de climatització. Les finestres de fusta acostumen a tenir poca estancaïtat a les infiltracions d'aire. Pot ser que la fusta s'hagi deformat, que la ferramenta no estigui en bon estat o que la seva geometria inicial fos ja poc ajustada. En alguns casos, reparar la fusta i assegurar que els ganxos tanquen fort pot comportar una bona millora. Ara bé, una opció econòmica i molt efectiva per millorar l'estancaïtat a l'aire és la utilització de rivets. N'hi ha de diversos materials i es poden col·locar i treure amb molta facilitat. També existeixen rivets de goma més sofisticats, de col·locació fixa, per a determinats tipus de finestres. Una altra opció similar és la col·locació de silicones específiques per reduir la infiltració d'aire. Normalment, les col·loca la mateixa empresa que les subministra i, evidentment, es pot continuar obrint la finestra després de la seva aplicació. A continuació veurem algunes opcions per incrementar l'aïllament entre l'interior i l'exterior, o el que és el mateix, reduir el coeficient de transmissió tèrmica de la finestra. Observeu que la majoria d'aquestes accions també ens ajuden a reduir les infiltracions d'aire. Si la finestra té vidre senzill, una bona opció és substituir-lo per un vidre doble amb càmera d'aire. Evidentment, estarem limitats pel gruix de la fulla i és més probable que ens haguem de conformar amb 2 vidres de 4 mm i càmera de 6 mm en el millor dels casos. Una altra opció més eficient és posar una doble finestra. En aquest cas, no és necessari que la nova finestra sigui d'altes prestacions, ja que amb 2 finestres modestes es poden aconseguir bons nivells d'aïllament. Semblant a la doble finestra, hi ha el porticó exterior. Els principals avantatges són la seva durabilitat, efectivitat i cost. El principal inconvenient és que bloqueja completament l'entrada del llum exterior i sols el podem utilitzar a la nit o quan no hi ha ningú. Cal procurar que encaixi bé amb l'obertura per a maximitzar els seus efectes. Les cortines també poden jugar un paper important en la transmissió tèrmica dels tancaments practicables. Per a que sigui un efecte perceptible, és recomanable que siguin gruixudes i tapin molt bé l'obertura de la paret. L'opció ideal per preservar l'escalfor són els edredons de finestra, ja que estan fets d'un material molt aïllant i les guies asseguren que el teixit tapi correctament l'obertura. Una altra opció similar són les persianes d'acordió. Les cel·les de la persiana deixen espais plens d'aire. Es poden col·locar soltes, sense guia, però si es col·loquen amb guia, les cel·les queden tancades i la capacitat d'aïllar s'eleva considerablement. Si el problema que volem resoldre és l'excés de radiació solar, cal tenir en compte que quan abans parem la radiació, millor seran els resultats. Una de les formes més interessants d'evitar el sobreescalfament és l'ús de la vegetació com a protecció solar. En el capítol sobre condicionament ambiental ja vam justificar les virtuts dels vegetals per crear ambients frescos. Ara bé, molt sovint no resulta aplicable al nostre edifici. També hi ha els tendals, dels quals en vam parlar en un capítol anterior, on vam definir els criteris de selecció per assegurar uns bons resultats. D'altra banda tenim les persianes. Sovint ens trobem amb persianes que generen grans ponts tèrmics i infiltracions d'aire. En el capítol de Passive House vam veure un tipus de persianes interessants. Aquestes persianes permeten protegir de la radiació solar sense ocasionar ponts tèrmics ni infiltracions rellevants. Així mateix, com a element protector,
Podem utilitzar una làmina adhesiva, la qual hem d'escollir-la amb un compromís entre la quantitat de radiació que expulsarà i la quantitat de llum que deixarà passar cap a l'interior. També podem utilitzar les cortines com a última opció. Igual que en el cas dels tendals, quan més reflectant sigui la part que rep la radiació solar, menys radiació penetrarà cap a l'interior. Recordeu que a la base de dades de productes de l'Agenda de la Construcció Sostenible podeu trobar productes de totes aquestes categories.